el que em va impulsar a formar part de la Guàrdia Urbana de Gala. L'intendent un dia m'ho va proposar i em va semblar bona idea i vaig pensar endavant. Em sento, per ser la primera dona d'aquest grup de la Guàrdia Urbana de Gala, en normalitat. En el grup està format per 4, un comandament i 3 agents. El que fa la unitat de gala és representar en els actes formals de la ciutat una representació de la Guàrdia Urbana més formal, com per exemple per la nostra patrona ara el dia 22 de novembre, per Santa Cecília, en la Cavalcada dels Reis, la Festa Major, la Fira i diversos actes més formals. La història es remunta aquí a Lleida des de les meitats del segle XX i la vestimenta és un pantaló amb una ratlla platejada, la jaqueta és roja i després portem una capa, que es porta només als actes d'hivern. El casc porta unes plomes blanques.